Soc en Candatir, fill d'Aerosol i Tilenol, net de gluten i quinoa, senyor del primogènit, missatger dels alts reis, gran mestre de l'alquímia, valent guerrer i prestigiós ferrer. Però sí, em pots dir avi. Sóc el follet de la maduresa, habito en aquests boscos i ajudo els que ho necessiten. Tranquil, la maduresa no es pot comprar amb diners. Les meves recomanacions? Després de milers d'anys captiu en aquest sarcòfag pollós, ara per fi sóc lliure. Obeïu o patiu-ne les conseqüències. Ei, jo no t'ho diu, nano. No projectis. Només sóc un símptoma de les teves pors i inseguretats, la manifestació de la teva ànima impura i la teva debilitat de caràcter. On si no em podria prendre el meu batut ecològic sense edulcorants, colorants, estabilitzants ni saboritzants en una tassa de plàstic? Consumeixo res que vingui d'éssers vius, ni morts criats reals imaginaris, i encara menys si tenen terminacions nervioses.